itinerari per diferents punts estratègics del barri, per precisament passejar en el nostre centre escàs, que és el protagonista. Aquest any el color és el vermell, que l'any passat teníem el groc, i aquí tenim tota la decoració de color vermell, i també la temàtica és Gran Hotel en guany. Un beso a Sant Rescat i moltes gràcies per venir cada any a veure'm. Vivimos en el barrio y nos hemos unido a la fiesta. Es genial. De gente de la calle que se lo quiere pasar bien y disfrutar. Y hola, hola. Estupenda. Bueno, es el barrio más multicultural y más interactivo que hay en Palma. Vivo aquí hace 19 años. Y bueno, nos llevamos todos muy bien. Todo el mundo participa. No sé. Creo que, bueno. A la vista està, no? Fa dos anys, un altre any. I som unes assídues. Jo crec que cada any la gent se'n resta més. Jo la primera vegada que hi vaig anar no havia tanta gent, com avui, per exemple, i ens fa una festa així popular, de barri, que no és molt masificada, i de la gent li agrada. Las van detrás acompañando al santo y en este caso con alegría porque vamos a inaugurar. Se habían contado, pero no nos esperábamos ni la mitad de esto, ¿eh? Y por ahora, o sea, al ratito, vamos a recomendarlo a todo el mundo. Conforme nos vayamos, de aquí hay que volver. Sant Rescat va néixer en el 2012, precisament dins un entorn econòmic d'aquest país on se xerrava molt de rescat i va aparèixer en el barri Sant Rescat i d'ençà nosaltres som devotes. Però sí. Da igual edades, da igual el ambiente. Es que el ambiente es un lujazo.